Voldria també agrair l'esforç i la feina feta a totes les persones del comitè i de la Federació Catalana de Futbol perquè aquesta gala sigui un èxit. Espero que aquesta nit sigui molt emotiva, molt il·lustrativa per tots els joves, sobretot del que era i el que segueix sent l'arbitratge català. I vull que disfrutem i ens emocionem amb els premis especials atorgats a persones que porten molts anys dintre del comitè i els seus grans records. I com dic habitualment, penseu que avui els protagonistes i la festa es vostra. Gràcies. Concentrarse siempre en lo que hacéis y en el ahora, en vuestro partido, exclusivamente, en nada más. Ya tendremos tiempo de pensar otras cosas. Con esta actitud estaréis asumiendo vuestra responsabilidad personal en vuestro ejercicio de lo que hacéis y cómo lo hacéis, lo que revertirá en un resultado de máxima calidad. Teniu una gran responsabilitat i tenim. Penseu que esteu dintre de la societat, amb tots els nivells i els estatus socials que tenim en aquesta societat, i esteu en un esport de primera línia, un esport que sempre es parla de milions, un esport on el tema de les televisions fa que es multiplique tot per l'infinit i que vosaltres, i solament vosaltres, amb dedicació, compromís i respecte, sobretot amb tots vosaltres, la casa i el que representeu, ho podem tirar endavant. De la Noia, del Bages, Osona i Maresme, Rubén Garcia, Eric Martín i Guillem Montoliu.